Nosferatu. Nosferatu, Eine Symphonie des Grauens, dirigida per Friedrich Wilhelm Murnau, és un dels pilars fonamentals de la història del cinema i una de les obres més icòniques de l'expressionisme alemany. Aquesta adaptació, no autoritzada del Dràcula de Bram Stoker, transcendeix les limitacions del seu temps per convertir-se en un llegat viu del terror cinematogràfic. Nosferatu narra la història del comte Urlock, interpretat magistralment per Max Schreck, un vampir grotesc i aterridor que trasllada la foscor a la ciutat de Wisborg després de ser convidat per l'ingenu agent immobiliari Ute. Tot i que l'argument segueix de prop l'estructura de la novel·la de Stoker, Murnau infon la seva pròpia visió creativa, dotant la història d'una atmosfera única de misteri i inquietud. El ritme pausat i les escenes carregades de tensió subratllen el drama psicològic, mentre la naturalesa vampírica d'Urlock es converteix en una metàfora del mal omnipresent. Max Schreck és, sens dubte, l'ànima de Nosferatu. La seva interpretació és tan convincent que va donar lloc a rumors que ell mateix era un vampir real. Amb la seva figura esquelètica, el cap calb, les orelles punxegudes i els ulls profundament enfonsats, Schreck encarna un monstre que esdevé un símbol de l'horror pur. Cada moviment seu és calculat i inquietant, des de la seva postura rígida fins l'expressió del seu rostre. La seva presència omple la pantalla amb una aura de perill i la seva ombra immortal, projectada en parets i escales, ha quedat gravada a la memòria col·lectiva com una de les imatges més emblemàtiques del cinema. Murnau utilitza tots els recursos visuals disponibles al seu abast per construir una pel·lícula hipnòtica. Els paisatges naturals, muntanyes, boscos i rius es barregen amb decorats expressionistes que deformen la realitat, reforçant l'atmosfera de malson. Les escenes on Urlock emergeix de la foscor o es desplaça en silenci són exemples excel·lents de la capacitat de Murnau per crear tensió sense paraules. L'ús innovador de la il·luminació i les ombres és una lliçó de mestratge cinematogràfic. Les ombres d'Urlock, que semblen tenir vida pròpia, no només amplifiquen el terror sinó que també simbolitzen la seva presència ineludible com a força malèfica. Més enllà del seu valor com a obra de terror, Nosferatu explora temes universals com la por al desconegut, la lluita entre el bé i el mal i la fragilitat humana davant forces que no podem controlar. El vampir Urlock no només és un monstre, també és una metàfora de les plagues, les guerres i les pors socials que han perseguit la humanitat al llarg de la història. En definitiva, Nosferatu no és només una pel·lícula, és una experiència artística que transcendeix el temps. La seva capacitat per provocar terror, emoció i admiració, fins i tot més d'un segle després de la seva estrena, és testimoni del geni de F. W. Murnau i del seu equip. Amb una narrativa inquietant, una actuació icònica i una direcció visual impecable, aquesta obra mestra es manté com una de les creacions més poderoses i influents de la història del cinema. Nosferatu és un recordatori que el cinema, fins i tot en els seus inicis, té la capacitat de captivar, inspirar i pertorbar. Una autèntica simfonia del terror.